Des d'aquest cartell fins a aquest altre, han passat 20 anys, dues dècades des que la Mostra Internacional de Cinema Gay i Lesbia es deixés veure a Barcelona sense prejudicis. Organitzat pel Casal Lambda, que treballa per a la normalització del col·lectiu LGTBI des de l'any 1976, el festival sempre ha tingut l'objectiu de donar visibilitat al cinema homosexual. Des de l'any 1995 hi han passat tres directors diferents, cadascun amb el seu estil. Els últims 8 anys han estat els més transgressors. La societat era d'una manera, hi havia una necessitat, y era para un colectivo LGBT poder ver películas en las que sentirse reflejados, tener referentes para poder vivir, para entender su propia realidad. Y entonces pues se hace un cine adecuado, un festival adecuado a la época en la que se vive, 1995. La sociedad ha evolucionado, se ha aprobado el matrimonio entre personas del mismo sexo, en fin, entonces las necesidades no son las mismas. Entonces también el festival está agotado de alguna manera y hay que darle pues, un impulso, con lo cual decimos, ¿cómo lo rejuvenecemos? Doncs canvien el nom de Mostra Lambda pel de Fire, modifiquen la programació i provoquen també una renovació en el tipus de públic. Nosotros no hacemos una mostra para contentar al propio colectivo y poder ver películas todos juntitos, tomando palomitas y diciendo qué guay que somos gays, ¿no? Hacemos un festival de cine en el que proponemos una serie de películas de calidad para todo el que le guste el cine. Y no nos importa la orientación sexual del que viene a ver las películas. Per recollir tota aquesta història, el Casal Lambda ha organitzat una exposició que commemora el 20è aniversari de la mostra. És un viatge pel cinema LGTBI a través de pòsters, merchandatge i audiovisuals.